un parell d'ulls només, però com si foren en antenes d'aquestes que van a veure. I aquí sí que li posarem els ulls, un punt de tauló, perquè quan has de els taulons, els ulls són prou. No sé si serveix de tauló o també serveix un poc de calma. Què més hi podem posar? Mentre fas els ulls anem pensant en coses que li puguem posar de cap. Per exemple, una què? Una closca, és difícil. Una closca, espera, Ah, ja l'hem dit que la closca. Una closqueta, que vas a buscar aquí. Vas a discutir de la closca, com si fuera un ermità. Una cabeza así en centro de estos dos ojos. Aquí un altre cap. Sí, pero de humano. De humano. ¿Esteu d'acord? Sí. Però